Record ben bé el dia que el vaig veure brotar. Tan petiteta i tan estranya, no t'assemblaves a cap altra mena de brot. I si fos una altra mena de baobab? Pensava jo. Els baobabs s'han de rebassar d'arrel, abans que se facin grans. Posen en perill tot el planeta. Quina angoixa el dubte d'arrencar o no arrencar jo, que pot esdevenir un perill o una bendició. I no te facis la desentesa. Fem-me que no me sents, perquè ja sé que estàs escoltant-me. Fa dies que no hi ha flors d'un dia, i d'això te n'aprofites. Tu, que veres saber d'on has vingut, veure créixer dia a dia, sentir com esdevenies una flor, com es vesties amb aquests petals de colors, ha estat una de les experiències més meravelloses de la meva vida. Ara mateix m'acabo de despertar. Perdona'm, encara vaig tota despentinada. Va, que te feies la dormida. Ets tan presumida, tan guapa. Ah, que sí. M'apareix que és l'hora de berenar. Series tan amable de pensar en jo? Ai, perdona, ja poden venir tigres que amb les meves urpes. No hi ha tigres al planeta, i a més, els tigres no mengen herba. Jo no sóc herba, i que sàpigues que no li tenc cap por als tigres. Perdona. Però tenc horror dels corrents d'aire. No tindries per casualitat un paravent? Horror dels corrents d'aire. Mira de senyora. Al vespre em taparàs amb un paravent. Fa molt de fred aquí. Aquest planeta no està ben instal·lat. D'allà d'on jo venc... I el paravent? Ja hi anava, però com que estava xerrant... Els volcans s'han d'escurar diàriament, perquè s'hi cremen a poc i regularment, sense erupcions. S'han d'escurar encara que estiguin apagats, perquè mai no se sap el que pot passar. Saps? He d'anar-me. Potser no tornaré mai més. T'estim molt, però me n'he d'anar. Així és que... adeu. Perdona per no haver-te dit mai que t'estimava. Sí, t'estim. Ha estat culpa meva que no te n'hagis donat compte. No té importància. Tu has estat tan bleda com jo. Mira de ser feliç. I deixa aquest paravent que t'has quedat esbleït com un ninot. I el vent? No estic tan refredada com tot això. El vent del vespre em farà bé. Sóc una flor. I les erugues? Cal que en suporti 2 o 3 si vull conèixer les papayones. Diuen que són tan guapes. I les bèsties? No li tenc por a les bèsties grosses. Tenc les meves urpes. Vull que sàpigues que me n'he d'anar. Vull conèixer què passa en la vida i el món. Vull saber com es comporta la gent gran. Ben mirat, un dia jo seré adult. No me contis més romanços. Has decidit anar-te i doncs vés-te'n.
Com em podeu reconèixer, si encara no m'ho vist mai? Acosta't, que et vegi millor. No saps que és de mala educació per badallar en presència d'un rei? T'ho prohibesc. No puc evitar-ho. He fet un viatge molt llarg i no he dormit gens. Fa anys que no he vist badallar ningú. Els badalls són una curiositat per jo. Vinga, badall una altra vegada. És un ordre. Em fa vergonya. No puc. Si és així, t'ordeno que badallis quan vulguis i que no badallis quan no vulguis. Jo no faré la desobediència de cap de les maneres. Sóc com un arc absolut i dono ordres raonables. O no? No ho sé. Perquè si jo manara a un general que se convertís en una gallina i el general no veix, seria culpa meva, o no? Puc seure. T'ordeno que seguis. Senyor, em perdoneu si vos demano. T'ordeno que preguntis. Senyor, a on regneu-vos? Per tot. Per tot. Sí, per tot arreu. Jo no soc solament un monarca absolut, sinó a més, universal. I les estrelles? Vos obeixen? Naturalment, jo no tolero la indisciplina. Si jo tinguera el vostre poder, contemplaria 200 postes de sol, sense moure'm del tron. Aquí no més poder que el meu. Fes-me un favor. Maneu el sol que es ponga. Si jo manara a un general que se convertís en una papallona i que volara de flor en flor, o que escaquera una tragèdia, de què seria la culpa? Seva o meva? Vostre? És clar que sí. Cal llegir el que cadascú pot donar. Perquè si jo manara al meu poble que estirara la mà, el poble faria la revolució. Jo dono ordres raonables. I la meva posta de sol? La tindràs, però la meva essència de govern cal esperar a que les condicions siguin favorables. I quan serà? Sí, serà cap a les 7:42. Ja veuràs com seré puntualment obeït. No tinc res a fer aquí. Me'n vaig. El faré ministre Ministre de què? de Justícia. Però si no hi ha ningú que pugui ser jutjat. Ben a saber, encara no he visitat tot el meu regne. Caminant cansa i no hi ha lloc per una carrossa. Però el que ho he vist. Tampoc no hi ha ningú a l'altra banda. I de jutjar-ho tu mateix. És la cosa més difícil, però si ho fas bé, vol dir que ets un veritable savi. Em puc jutjar en qualsevol lloc on sigui. No tinc cap necessitat d'estar aquí. Crec que el meu planeta és una rata vea. Daniel Lacent podrà jutjar aquesta rata i condenar-la a mort. Però la perdonarà sempre, que també n'hi ha una i d'on te protegir. No m'agrada això de condenar a mort a res, ni ningú. Me'n vaig. No? Si la vostra majestat desitja ser puntualment obeït, podria manar-me un ordre raonable. Podria dir que manara abans d'un minut. Troba que les condicions són favorables. En nom del meu ambaixador. Què fas aquí? Veure. I què veus? Simplement bec. En vols? No, sóc molt petit per veure. A mi m'agrada. Veure és molt dolent per la salut. Ja ho sé. I jo? Per què veus? Deixa-ho estar. Però per què veus? No ho puc dir-ho. Calla. Val, no m'importa si m'ho dius o no. Ara t'ho vull dir. No, no vull que m'ho diguis. Va, i te'n donaré un glopet. No, ja t'he dit que jo no bec. Si no vol que t'ho digui, no t'ho diré. Si t'has d'enfadar, dis-m'ho. Bec per oblidar.
Per oblidar què? Per oblidar coses que m'han passat. I quines coses t'han passat? No me'n record. Era molt petit. I no te'n recordes de res? Només record que de petit volia comptar les estrelles que lluïen al cel. I mai no ho podia aconseguir. Saps? Encara vull comptar-les. Quan dits hi ha aquí? N'hi ha 3, 4, 7 o 8. Ho tens malament, deixar de comptar. I deixa de pensar en les estrelles, perquè ningú les pot comptar. No puc deixar de pensar en les estrelles quan em trobo tot sol. I sempre estic tot sol. Podries fer-te amic d'una flor, els faria companyia. Ventura la flor. No voldria veure amb mi. De segur que no. Però, per què no em dius la vertadera raó per la qual veus? Perquè tinc vergonya. Vergonya de què? Vergonya de veure. Per què plores? Perquè tinc vergonya. Però, vergonya de què? Vergonya de veure. I no poder deixar de veure. Els grans són molt i molt estranys. Bon dia. Bon dia! Duis un capell ben curiós. El capell és per saludar, quan m'aclamen. Desgraciadament, no passa mai ningú per aquí. Ningú. Aplaudeix-me, per favor. Aquest planeta és més divertit que el que he visitat. Seria graciós que te caigueres capell. Veritat, que sóc el millor. I per què caiguis capell? Què s'ha de fer? Veritat, que m'admires moltíssim. Què vol dir admirar? Admirar vol dir reconèixer que sóc l'home més ben plantat, més ben vestit, més ric i més intel·ligent del planeta. Que és un home ben plantat? Un home que destaca per la seva altura, el seu perfil i per la seva presència. I ben vestit? Conjuntats, amb colors immillorables i un toc de disseny, com el que el lluís jo. I que ets el més ric? Ser el més ric és tenir tot més que els altres i que per damunt de tot es molesti. Un cas com el meu. Esclar, això ho tens molt fàcil, com que ets l'únic habitant d'aquest planeta. Tu m'admires, veritat? Va, fes-me aquest favor, admira'm. T'admir, però de què pot servir això? És la raó de la meva vida. Encara no m'has dit que ets el més intel·ligent. En aquest planeta, el més intel·ligent, aquell que em mira, és admirable, però encara el més intel·ligent, aquell que és admirat. I si no s'admira, no hi ha intel·ligència. No, els que ells que no em miren allò admirable són uns ignorants. Hauries de pensar en això. És molt possible que ho tingui en compte. Bon dia. Teniu el cigarret apagat? Bon dia, no tinc temps de tornar-lo a encendre. Ni falta que fa. Fumar és perjudicial per la salut. Total fan 501.622.761. 500 milions de què? Vaja, que encara és aquí.
500 milions de... No m'agrada, tinc molta feina a fer. A mi no m'agrada xerrar. Soc un home seriós. 500 milions de què? 54 anys fa que he vist aquest planeta i només m'haig destorbat 3 vegades. La primera, fa uns anys. Va ser un marinot caigut de 10 sap a on. I per la seva culpa me vaig destorbar 4 vegades amb una sola. La segona, fa uns anys, per un atac de reumatisme, de tant de moure'm. La tercera és aquesta, de 501 milions... 500 milions de què? Cosetes que a vegades es mouen al cel? Mosques. No, home, no. Cosetes que brillen. Abelles. No, cosetes que fan somiar els que no tenen res més que fer. Jo, en canvi, soc seriós. No tinc temps per somiar. Ah, estrelles. Això, estrelles. I per què vols tu 500 milions d'estrelles? No, perdona, 501.622.731. I per què vols? Així soc ric. Per què vols ser ric? Per comprar estrelles, si un trobo. Com es poden tenir les estrelles? De qui són? No ho sé, de ningú. Doncs, en conclusió, són meves. Perquè jo he estat qui m'he pensat. És veritat. Però amb això ja basta. Quan trobes una illa que no és de ningú, és teva. Quan trobes un diamant que no és de ningú, és teu. I quan tens una idea que mai ningú ha tingut abans, la patentes i et pertany. Jo posseïs les estrelles perquè mai abans ningú ha pensat a posseir-les. Si jo tinc un mocador de seda, el puc agafar, i me'l puc endur. Si tinc una flor, la puc coir i me la puc endur. Però les estrelles no les pots agafar ni te les pots endur. No, però puc posar-les a un banc. Què vol dir això? Vol dir que un tros de paper estic totes les estrelles que tinc i després el tanc dins un calaix en clau. I amb això ja basta. Ja n'hi ha prou. Jo tinc una flor, que rec cada dia. Tinc 3 volcans, que els desenvolupo cada setmana. També desenvolupo el que està pagat, perquè mai no se sap el que pot passar. A la flor, li és útil que jo la tingui. Als volcans, els és útil que jo els tingui. Però tu, no ets de cap utilitat a les estrelles. Amiga, ja arriba un explorador. D'on vens? Quin llibre més gros! Què fas aquí? Soc geògraf. Què és un geògraf? Un geògraf és un savi que coneix on estan el mas, el riu, les ciutats, les muntanyes i els deserts. Que interessant! Per fi un vertader ofici. És molt bonic el teu planeta. Té oceans. No ho puc saber. Ah. I muntanyes? Tampoc no ho puc saber. I ciutats, i rius, i deserts? No ho puc saber. Però tu ets un geògraf. Ben cert, però no sóc un explorador. Per desgràcia, no en tinc cap explorador. No és el geògraf que ha d'anar comptant quants rius, quants deserts, quantes muntanyes. No, és massa important. Per això ja estan els exploradors. El geògraf parlarà aquí i mirarà els seus descobriments. Un pic que hagi mirat els descobriments, els més interessants, els cridarà els exploradors i obrirà una investigació sobre la seva moralitat. Per què? Home, perquè un explorador que no diguera la veritat o que fos un borratxo produiria una catàstrofe en els llibres de geografia. Per què? Perquè amb un explorador borratxo el geògraf assenyalaria dues muntanyes on només n'hi ha una. Conec algú que seria un mal explorador. Pot ser. Quan la moralitat de l'explorador pareix acceptable,
se li demana que ho demostri. Ho comprova. No, és massa complicat. Se li demana que doni proves. Per exemple, si se tracta del descobriment d'una muntanya, se li demana que porti pedres. Però tu vens de lluny. Descriu el teu planeta. El meu planeta no és molt interessant. És molt petit. Tinc 3 volcans, 2 en erupció i l'altre apagat. Però no se sap mai. No, no se sap mai. Tinc també una flor. No prenen nota de les flors, nosaltres. Per què? Si són les coses més boniques del món. Una flor és efímera. Què significa efímera? Mira, les geografies són els llibres més valuosos. És molt estrany que una muntanya canviï de lloc. És molt estrany que un riu perdi aigua, escrivint coses eternes. Un volcà pot estar apagat i despertar-se. Però què significa efímera? Que el volcà estigui apagat o estigui en erupció és igual. El que compta és la muntanya. Però què significa efímera? Pues que aviat pot desaparèixer. La meva flor pot desaparèixer. Sí. I l'he deixada completament abandonada al meu planeta. Com podria tornar al meu planeta? Primer hauràs de passar per la Terra. Va parlar molt bé d'ella. Diuen que hi ha molt de desert, molt de riu, moltes muntanyes i molt de deserts. Crec que tot passarà bé. La Terra és un planeta magiró. Gràcies, moltes gràcies. Adeu. En què pot servir, en un planeta sense cap casa ni cap ciutat, un fanal i un fanaler? Bon dia. Bon dia. Per cas ha pagat el fanal? És la consigna. Què és una consigna? Una consigna és un ordre que es dona qui mana en un lloc a una sentinella, a un fanaler, Quina és la consigna? a pagar el fanal. Bona nit. Per què l'has encès? És la consigna. No ho entenc. No hi ha res a entendre. La consigna és la consigna. Bon dia. Però quin sentit té pagar i encendre el fanal en fer-se de dia o de nit, si la teva feina no és útil a ningú? L'origen d'aquesta consigna és un càstig que imposà un rei a mon pare. Aquest càstig l'he heredat jo. Bona nit. Mon pare feia pel rei tots els oficis que aquest necessitava. I jo també era el seu barber. Un dia, afaitant-lo, li va fer un tall a l'orella que de poc li té enredor. Bon dia. El rei, molt enfadat, el va exiliar en aquest planeta perquè hi fegués fins la mort de fanaler. Allò que en un principi era un càstig va esdevenir una bendició per mon pare, perquè no deu haver cap ofici que el poguera fer més feliç. Bona nit. Ell em va ensenyar la consigna del fanaler. Llum a la nit, que de dia ja llum el sol. Sí que graciós, això. Cal ja fugir el rei el tir per la culata. Bon dia. Sols a mitges, perquè ara és terrible la feina que faig aquí. Abans era raonable. Per la nit ensenia i per el dia pagava. Tenia tot el dia per descansar i tota la nit per dormir. Bona nit. Però que ha canviat la consigna? La consigna no ha canviat. Aquest és el meu drama. El planeta és cada vegada més petitet i la consigna no canvia. Bon dia. I què? Que ara, com el planeta fa una volta cada 30 segons, no em queda ni un moment per descansar. L'encenc i l'apac cada 30 segons. Bona nit. Quina cosa més estranya. El teu planeta, els dies duren 30 segons. No té res d'estranya. Ja fa 9 dies que estem parlant junts. Més d'una setmana. Sí, 9 dies, 270 segons. Bon dia. 10 dies.
Escolta, si vols, jo és una manera que podràs descansar sempre que vulguis. Jo descansaria sempre, sempre. Fes sentir, el teu planeta és tan petit que en 3 passes el pots recórrer. Bon dia. Quan vulguis reposar, camines a mesura que sempre toqui el sol. I el dia seran tan llarg com tu desitgis. No em serveix de res això. Ja és la feina d'encendre, ja agafo la de caminar. El que més m'agrada a mi és dormir. Bon dia. Malament ho tens. No tan malament, perquè aviat ja no seré necessari en aquest planeta. Llavors demanaré el trasllat a un planeta anomenat la Terra. Bona nit. La Terra. Ja me n'han xerrat d'ella. No és qualsevol planeta la Terra. Es compten 111 reis, 100.000 geògrafs, 900 milions d'homes de negocis, 100 milions i mig de borratxos. Bon dia. 311 milions de vanitosos i uns 472.511 fanalers. Allà, la fanaler és un bon ofici, perquè només treballen cada 12 hores. Bona nit. Veuràs. Primer, encenen els d'Austràlia, després els de la Xina i la Sibèria, seguidament els d'Europa i l'Àfrica, i finalment els d'Amèrica del Nord i del Sud. Jo, si tinc sort, cauré al Pol Nord o al Pol Sud i només faré feina 2 vegades a l'any. M'agradaria ajudar-te fins que t'arribi el trasllat. Però el teu planeta és massa petit pels dos. I me n'he d'anar. Gràcies de totes maneres. Adeu. Bon dia. Quin planeta ha caigut? A la Terra, a l'Àfrica. Ah, i no hi ha ningú a la Terra. Aquí és el desert. Als deserts no hi ha ningú. La Terra és gran. Me demano si les estrelles estan enceses a fi que cadascú trobi la seva. Mira, el meu planeta és just damunt nosaltres. Que lluny està. Estàs trist? Enyor la meva flor. Què has vengut a fer aquí? Cerca els homes. S'està molt sol al desert. Amb els homes també et sentiràs sol. Ets un ésser molt estrany. Pareixes molt poca cosa. Sóc una serp i sóc més poderosa que un rei. No ets poderosa, no tens cames. No podràs anar molt lluny. Puc anar i dur-te més lluny que no et duria un vaixell. Aquí toca el torn de la terra on va fugir. Tu, tan dèbil damunt aquesta terra de granit, em fas pena. Puc ajudar-te si qualsevol dia enyores massa el teu planeta. Puc... Oh, t'he comprès molt bé. Però per què xerres sempre amb enigmes? Jo puc resoldre'ls tots. No ho oblidis. Des d'aquí podré veure de cop tot el planeta i a veure si encara hi ha els homes. Hola? Hola. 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 Bon dia. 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 Estic sol. Sol. Hola.
Vull tenir amics. Amics. Qui sou? Sou. Quin planeta més estrany. Els homes no són gens originals. Repeteixen el que se'ls diu. Diu. Al meu planeta jo tenia una rosa. Ella era sempre la primera que xerrava. Xerrava. Bon dia. Bon dia! Bon dia. Bon dia. Bon dia! Bon dia. Bon dia! Bon dia. Bon dia! Tu? Qui ets? Soc una rosa i elles també! Vivim en aquest jardí. Vivim en aquest jardí. Vivim en aquest jardí! Vivim en aquest jardí. Vivim en aquest jardí! Vivim en aquest jardí. Vivim en aquest jardí! No sé de què t'estranyes! Ella em va enganar. Ella? De qui parles? Jo venc d'un planeta que està molt lluny d'aquí. Allà jo tinc una rosa com vosaltres. Ella em deia que era l'única d'aquesta espècie. Ja veus que no és així! Sí, en aquest jardí n'hi ha moltes com ella. Som almenys 5.000. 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 Però no només d'aspecte som iguals. Dins nostre som diferents. Som diferents. Jo sóc jo. Jo som jo. Jo sóc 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 jo. Diferents? No entenc el que vols dir. Què significa diferent? Tu no entens res. Mira, aquesta rosa que tu coneixes i que està al teu planeta és una presumida. És una presumida. Per això t'ha dit que és l'única per fer-se l'important. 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 Hi ha altres roses que són tímides, com aquesta. Altres que són perezoses, com aquella, i no fan res en tot el dia. N'hi ha qui sol criticar i xerrar més del compte. Per aquí passen tota mena d'animals, des de ratolins fins a serps, i estan fets amics meus, perquè sóc simpàtica. Les roses semblen iguals, però són molt diferents. Som diferents. Començo a entendre-ho. Però tot això que m'has dit m'entristeix. Ja venc d'un planeta on només tinc una rosa i 3 volcans que m'arriben al genoll. No sóc un gran príncep com jo creia. No et preocupis, tots en la vida tenim alguna desil·lusió. Jo no sabia que n'hi havia moltes com ella. Ho sent molt. Si ella estiguera aquí, tossiria moltíssim i simularia morir per escapar del ridícul. I jo hauria de preocupar-me, perquè si no, per fer-me sentir malament, es deixaria morir. No ploris, pronto lo oblidarás. No ploris, pronto lo olvidarás.
bon dia. Bon dia. Estic aquí. Qui ets? Ets molt bonica. Sóc una guinea. Vine a jugar amb mi. Estic molt trist. No puc jugar amb tu, no estic domesticada. Ah, perdona. Què vol dir domesticar? Tu no ets d'aquí. Què cerques? Cerca els homes. Què vol dir domesticar? Els homes tenen escopetes i cacen. És molt molest. També crien gallines. És molt molest. Cerca gallines, tu. No, cerca amics. Què vol dir domesticar? Vol dir crear lligams. Crear lligam. Sí, però tu no és per mi res més que un nin semblant de ser nosaltres més. Jo no tinc necessitat de tu, ni tu tens necessitat de jo. Però si tu em domesticaves, tindríem la necessitat l'un de l'altre. Jo seria per tu l'única al món, i tu series per jo l'única. Comença a entendre-ho. Hi ha una flor... Crec que m'ha domesticat. És possible, a la Terra es veuen tota mena de coses. No, no és a la Terra. A un altre planeta? Sí. Hi ha caçadors del teu planeta? No. Va bé. I gallines? No. Meva felicitat completa. La meva vida és monòtona. Jo caç gallines, els homes em cacen a mi. Totes les gallines s'assemblen, tots els homes s'assemblen. Per si tu et domesticaves, la meva vida s'omplirà de sol. Coneixeria un soroll de passes que seran diferents de tots els altres. Les altres passes em fan amagar-me de baix terra. Coneixeria una música que em faria sortir. A més, mira, vos en llevats el cant del blat? Jo no m'és pa. El blat és inútil per jo. I per això els cants de blat no en recorden res. És ben trist, això. Serà meravellós com ho hauràs domesticat. Com els teus cabells tenen el color del blat daurat, me'n recordaré i m'ha agradat la remor entre el vent i el blat. Per favor, domestica'm! Prou que ho voldria, però tenim molt d'amics per conèixer i moltes coses per descobrir. Només coneixem les coses que domestiquem. Els homes ja no tenen temps de conèixer res. Tot ho compren fet de botigues. Però a botigues on comprar amics no n'hi ha. Si vols una amiga, domestica'm! Què s'ha de fer? S'ha de ser molt pacient. Primer, seuràs un poc lluny de jo, sobre l'herba. Jo miraré de reull, i tu no diràs res. La paraula fa uns malentesos, però cada dia podràs estar un poc més a prop. Intentaré domesticar-te. Aleshores, vendràs demà? Vendré. Fins demà! Adéu, fins demà. Desperta't, bon dia. Qui ets tu? Què fas aquí? I tu? Qui ets tu? Sóc un aviador. Perdut pel desert, però... Per sort ahir vaig poder fer un aterrissatge d'emergència, sense fer-me res, però... Els desperfectes de l'avió són greus. Dibuixa'm un mes. Jo em dic... Va, dibuixa'm un Em mes. quedeu Va, per favor, Jo no sé dibuixa'm. dibuixar. El Moltrín no sabré dibuixar. Què saps? Història, geografia... Càlcul, gramàtica. M'hauria agradat continuar dibuixant. Que dibuixaves abans. De petit vaig fer 2 dibuixos, però per culpa de les persones grans vaig deixar córrer la meva afició. Ara són un record que sempre porto amb mi. Vols veure? Quina cosa més terrible.
Una boa s'ha enviat un elefant. Una boa molt perillosa i un elefant destorba allà on va. És la primera persona que no em diu que això és un barret. Jo havia d'ensenyar-los aquest altre dibuix, perquè vessin el que tu has vist d'un cop d'ull. Potser, si t'hagués conegut abans, no hauria deixat de dibuixar. Saps? A mi tampoc m'agraden les boles que s'envien elefants. Jo el que vull és un me. Dibuixa'm un me. Ets sempre així d'insistent? No t'entenc. Sí, com m'entens. T'agrada aquesta? Aquesta està malalt. Fem-en una altra. Que me les prendes per... Això no és un me, és un cabrit, no vols que té banyes? I aquest? Aquest ja està millor, però... és massa vell. Fes-me'n un de més jove. Veus? Això és una casa. I el m'equivoc és a dins. Gràcies, això és el que jo volia. Que es necessitarà molta herba per mantenir-se sa. Per què ho dius? Perquè el meu planeta és molt petit. Crec que li bastarà, a més és molt petit. No ho creia, que és tan petit. Si vull fugir d'aquest desert, que ja em fa veure visions, convé que em posi a reparar l'avió. Que són visions. Tu ets un somni, una visió... Déu sap. Jo no sóc una visió. Aquest és el teu planeta. Vius al desert. Que és un avió. Si vens amb mi, et mostraré que és un avió. Un avió... És una cosa que vola. Ah, tu també has caigut del cel. Sí, Que curiós. De quin planeta vens? de manera que vens d'un altre planeta. Mira, s'ha dormit. On vols emportar-te el meu me? Meu. Bé, teu. Saps? Ha fet bé de donar-me aquesta caixa. Li servirà de casa per la nit. Sí. I si te portes bé, també te donaré una estaca i una corda per lligar-la durant el dia. Lligar-lo. Quina cosa més estranya. Al meu planeta no s'han de lligar els animals. Pues que si no el formes, s'anirà. I on vols que vagi? Pues jo que sé, on vulgui. És igual. El meu planeta és tan petit que no pot anar-se en cap... no se'n pot anar lluny a cap banda. Bé, anem. Ja convé que surti d'aquí. No puc venir amb tu. Tinc una guinea que espera que la domestiqui. Si vols, ens veiem demà. Fins demà. Adéu. Fins Adéu. demà. Bon dia. Hauria estat millor venir a la mateixa hora. Si vens, per exemple, a les 4 de la baixa, a les 3 ja començaré a ser feliç. Com més temps passi, més feliç em sentiré. I a les 4 ja estaré nerviosa i plena de neguit. Però si vens a qualsevol hora, mai sabré quan preparar el cor. Cal un cerimonial. Que és un cerimonial? És una cosa massa oblidada. És el que fa que un dia sigui diferent de tots els altres dies. Una hora diferent de les altres hores. Hi ha un cerimonial entre els caçadors. El dijous ballen les nines del poble. El dijous resulta un dia meravellós. Me'n vaig a passejar fins a Vinya.
Si els caçadors ballassin amb les nines del poble a qualsevol hora, jo no tindria vacances. Però què et passa? Que trist. Pensa en la meva flor. I en unes flors que vaig veure. Jo pensava que la meva flor era única. I com vaig veure tantes flors, em vaig disgustar. Vull dir-te un secret. Només veiem amb el cor. Tot el que és essencial és invisible als ulls. És el temps que has dedicat a la teva rosa, el que l'ha fet important. El fa responsable per sempre més del que has domesticat. Així que, és responsable de la teva rosa. Soc responsable de la meva rosa. Si vas a veure la rosa una altra vegada, comprendràs que la teva és única al món. Ara me n'he d'anar. Si te'n vas, tindré ganes de plorar. Eloi, tu vas tenir la culpa. Tu vas voler que et domesticara. Ja ho sé. Però ploraràs. Sí, Eloi, així no has guanyat res. sí que he guanyat. Però hi ha el color del blat. Adéu. Adéu. Si almenys el menjar de les plantes, és veritat. Sí, és cert. Per tant, també es mengen els baobabs. El baobab és més gros. Ni un sol ramat d'elefants pot menjar-se un sol baobab. Bé, el meu planeta és tan petit que si hi haguera dos elefants s'haurien de posar un damunt l'altre. Però, per sort, els baobabs, quan són petits, se'ls pot menjar un mes. Sí, però quina necessitat tens tu ara de que un mes se mengi un baobab? Tu diràs, sí que es queden, només les arrels rebentarien el planeta. Mentre que anem xerrant, jo aniré arreglant l'avió. És una qüestió de disciplina. Al matí, després de netejar-te, s'ha de netejar el planeta també. Arrencar els baobabs en poder-los diferenciar de les altres plantes. És un treball avorrit, però fàcil i necessari, com t'he dit. M'agradaria que minvara aquest sol de justícia. No, que a mi m'agraden molt les postes de sol. Anem a veure'n una. Hem d'esperar Esperar que? o que el sol es pongui. Ah, perdona. És que sempre penso que estic al meu planeta. Un dia vaig veure pondre el sol 43 vegades. És que, saps, és molt agradable veure les postes de sol quan s'està trist. Aquest dia devies estar molt trist. Si almenys es mengen les plantes, també es mengen les flors. Sí, I les flors que tenen punxes? sí, un mes es menja tot el que troba. I les punxes de què serveixen? De res, tot és malícia de les flors. No crec. Les flors són dèbils, són senzilles, i les seves punxes es creuen terribles. Si aquesta peça no cedeix, l'hauré de ficar en compte martell. I a tu et sembla que les flors... No, he dit el primer que m'ha passat pel cap. I ara deixa'm fer, que jo em preocupo de coses serioses. Coses serioses. Tu xerres com a major, tot ho confons, tot ho mescles. Ja vaig anar a un planeta, habitat per un senyor, que mai no havia ensumat una flor. No havia contemplat mai les estrelles, només les comptava. No havia estimat mai ningú. Només feia sumes i repetia tot el sant dia. Jo sóc un home seriós, jo sóc un home seriós.
Però no és un home seriós, és un esborbat. I què? Un esborbat. Fa milions d'anys que les flors fabriquen punxes. Fa milions d'anys que almenys mengen les flors. I no és seriós tractar de comprendre per què les flors es preocupen tant per fer unes punxes que no serveixen per res. I la gara dels nens i les flors? Tampoc és important. Només important això que les sumes d'un senyor no són útils a ningú. I si jo conec una flor que és única al món i que un mes se la pot menjar d'una mossegada un matí sense saber el que fa, això tampoc és important. Si algú estima una flor que només hi ha un exemplar entre tots els milions i milions d'estrelles, això li basta per ser feliç quan les mira. Però si un nen es menja la flor, és com si per ell totes les estrelles s'apagaren de cop. I això no és important. La flor que tu estimes no està en perill. I dibuixaré un bosc al teu borregot. I a la teva flor, una recer. I així no correràs risc de que se la mengi. Són molt boniques les coses que contes. I veig que ja l'he oblidat el discurs d'ahir. Però jo estic seriosament preocupat. Encara no he arreglat l'avió. I a damunt no tenc aigua. Ja sé on hi ha un pou. La meva amiga la Guinea... Mira, Nina, ara no se tracta de guinees. Per què? Perquè moriren de set. Jo estic content d'haver fet una amiga, encara que no va morir. Jo estic content d'haver tingut una Guinea amiga meva. És que tu no saps què és esperit. No tens set, no tens fam. Un pot de sol ja te basta. Jo també tinc set. No tens set? L'aigua pot ser bona per cor. Sí. Cerquem el pou. Saps, quan venia cap aquí, vaig anar a un planeta que hi havia un rei. Estava tot sol, i el desig de poder el mantenia viu. Però, no sé, em va fer llàstima. Però el manco tenia una cosa de bona, i és que volia fer ordres raonables. No com un vanitós, que vaig conèixer més tard. Ell pensava que era l'home més admirat, i també estava sol. Qui sap, potser els dos es trobaven sols. Els dos pareixien divertits. El que sí que estava sol va ser un borratxo que vaig conèixer més tard. Sovint, les raons que fan moure un home són molt complexes, però en qualsevol de les ocasions, un bevedor esdevé una càrrega per tothom. Sí, va ser molt trist. En qui mai passava bé va ser amb un fanader que vaig conèixer més tard. D'aquest m'hauria pogut fer amic, però el seu planeta era massa petit i me'n vaig haver d'anar. M'hagués agradat quedar-me allà per veure no sé quantes postes de sol en un sol dia. Era l'únic que no em semblava que es preocupava de coses absurdes, cada vegada perquè no depenia d'ell. Ell em va parlar sobre la Terra. I què et va contar? Tota la informació que tenia sobre els continents, els habitants i la feina dels fanalers. Abans ja me n'havia parlat un geògraf. Ell em va descobrir el significat de la paraula efímera. És molt preocupant que una flor sigui efímera. Veig que has après molt en el teu viatge, però cal continuar. Convé que trobem el pou. Prompte trobarem el pou.
saps? Deixa fer això, pesa massa per tu. Tinc set d'aquesta aigua. Aquesta aigua és bona per al cor. Els homes planten 5.000 roses en un jardí i no troben el que cerquen. No, I malgrat tot, ho podien trobar només en una rosa, o en una estrella, o en un pot d'aigua. pot ser. Però els ulls són cecs. S'ha de mirar amb el cor. Aquesta aigua és molt bona. Cal que mantinguis la teva promesa. Quina promesa. Ja ho saps, ja. Has de fer un bosc per al meu nen. Soc responsable de la meva rosa. A tu és impossible resistir-se. En què penses? Saps, la meva caiguda sobre la terra. Tu tens projectes que jo no conec, però no m'agraden gaire. Vaig caure prop d'aquí. Per això no era estrany que et trobés a milers de quilòmetres de qualsevol lloc habitat. Estaves tornant d'enllà de la caiguda. Sí. Bé, ja és hora de que tornem. No puc venir. Vés-te'n, sí, treballa a la teva màquina. Jo ara vull estar sol. Si no vens, em posaré trist. A veure si passa qual de Guinea. Si plores un poquet, serà que t'hauràs deixat domesticar. Sap que potser sí que em vendrà estar sol. I a tu també. Fins després. Adéu, fins després. Serà ràpid? Estàs segura de no fer-me patir massa? Serà com un somni. Has estat molt amable d'ajudar-me. Ara et seràs sol, també? Serà llarg. Què et passa? Avui ja tornaré al planeta. Tenc el mer, la caixa, el bosc. És necessari que te'n vagis? Avui farà l'any. El meu planeta es troba just damunt del lloc de caiguda. No pot ser certa aquesta història. D'estrelles, d'altres planetes, no pot ser. A la nit miraràs les estrelles. El meu planeta és massa petit perquè te'l pugui assenyalar. Saps? És millor així. Així, el meu planeta serà com qualsevol altre planeta. T'agradarà mirar les estrelles. Totes seran amigues teves. No pots deixar-te. Deixa'm. Et faré llàstima. Semblarà que estigui mort. Però no és veritat. El viatge és molt llarg. I aquest cos pesa massa perquè me'l pugui endur. Serà agradable, saps? Jo també miraré les estrelles.